¿Conoce los hechos de que le acusan? Sí, de un incendio que fue sin querer. Yo lo tiré al día siguiente pensando que estaba apagado, mi señoría. El veïnat d'Andratx que va provocar l'incendi de la Serra de Tramuntana reconeix que va llençar les cendres d'una barbacoa sobre unes restes de poda, però insisteix que pensava que eren fredes. Avui ha explicat al tribunal que va intentar apagar el foc i s'ha disculpat pel que va passar. Llamé a los vecinos, intentaron ayudarme. Se levantó viento, que no hacía viento, se levantó viento. El viento lo jodió todo. Els agents que varen intervenir en la investigació confirmen que l'origen del foc varen ser les brases d'aquella torrada per la qual, diuen, no s'havia demanat autorització. Encara no han oblidat la magnitud d'aquell incendi. Para mí, el más peligroso que he visto, de los que he estado investigando, y también el que más hectáreas afectó. La Fiscalia demana per a l'acusat 7 anys i mig de presó per un delicte d'incendi forestal. També reclama que pagui indemnitzacions que sumen prop de 7 milions d'euros. En canvi, la seva defensa manté que va ser una imprudència i demana que l'absolguin.